Doncs la Covid-19 ens ha afectat bastant, com a la majoria d'empreses del sector de l'esport. Com sabreu, nosaltres treballem directament amb els gimnasos, però el fet que hagin estat tancats 3 cops ja en el que ve d'any ens ha afectat perquè hem tingut que parar el nostre servei i hem estat parats a nivell d'ingressos. També hem tingut una davallada important d'usuaris. Estem parlant de quasi un 40% de davallada d'usuaris respecte al que teníem en el mes de febrer del 2020 i això ens ha afectat plenament i estem intentant lluitar i fer el possible per poder recuperar. Nosaltres, fins ara, oferíem un servei que era el d'accedir al gimnàs o a un centre esportiu. O sigui, un usuari nostre podia anar a un gimnàs o a un centre esportiu. El que vam decidir fer a partir del mes d'abril és que vam tenir que fer una sèrie de canvis en la nostra tecnologia, en la nostra aplicació, i ens vam integrar amb l'eina de Zoom, de videoconferències, i el que estem fent ara també és, a part que un usuari pugui anar a un gimnàs, que un usuari pugui accedir a una classe en directe que està fent aquest centre esportiu. Què vol dir? Que ara el nostre usuari pot anar al gimnàs o quan aquest gimnàs està tancat o quan aquest gimnàs està oferint classes en directe, també ho podem accedir a través de la nostra eina. O sigui que al final ens hem reinventat i estem oferint un producte molt més ampli i estem arribant al que en diem el home fitness o el poder fer exercici des de casa. Per superar aquesta crisi, jo el que recomano és que primer hem d'analitzar bé quin és el nostre valor afegit, quin és el nostre producte, si ens hem de reinventar. Nosaltres ho hem fet, ens hem reinventat, estem oferint productes nous i és superimportant adaptar-nos a les noves necessitats dels usuaris. Aquest és el primer consell que dono. I el segon consell que dono és que també hem d'analitzar bé quins són els nostres costos, quins són els nostres preus i ens hem d'adaptar. Ens hem d'adaptar vol dir que hem de reestructurar costos, hem de renegociar amb els proveïdors i hem d'intentar revisar bé el que diem la caixa o els diners que tenim al banc perquè sabem que aquests diners se'ns estan acabant, aquests diners ens estan entrant en forma de préstec a molts de nosaltres i realment tenim que ser anar molt en compte amb els costos que tenim i hem de realment intentar perdre el menys possible en aquests mesos per poder estar o tenir una situació de solidesa i robustesa en el nostre negoci quan vingui el creixement. Doncs el 2021 creiem que començarà tal com ha acabat el 2020. Els 3 primers mesos del 2021 tindran bastanta incertesa, estarem molt pendents de si hi ha una tercera onada o si ja tornaran a tancar els centres esportius. Creiem que el segon trimestre del 2021 possiblement començarà la recuperació, però serà una recuperació lenta i creiem que la recuperació forta arribarà després de l'estiu del 2021. Això sí, no creiem que en el 2021 siguem capaços de tornar als nivells de ventes que podíem tenir abans del Covid o en el febrer del 2020. Creiem que la recuperació total de ventes no arribarà fins al 2022. De totes maneres, el que sí que creiem és que ens hem de reinventar i tenim que buscar noves opcions, nous productes per poder oferir un millor servei pels nostres usuaris.